va tenir la veu tremolosa i trista d'un campanar. I un cop de llum i el crit d'una garça que ha despertat amb fam i busca pa entre blancs i cibades, qualsevol cosa per un calpar. O potser el gall que dins la cor canta, la nit és morta i ja es fa clar. La nit és morta i ja es fa clar. Mentre jo canto de matinada, la vila és adormida encara. S'han despertat mullades les fulles del camp del fas d'ahir. S'ha espolsat l'aigua a la rosada mentre que arriba la matinada. I el sol que les escalfi fins que les tallin d'un cop de fals. Els sapers de mulla és fresca per caure a terra massa temps ja. Per caure a terra massa temps ja. Dins de la vila ja mira un nen i pels afores corren els vents. Amb el sarró i la bota a l'esquena i amb un bastó a la mà. Saps mal bastó i els teus gos adora. Se'n van cap unes altres pastures. Trenquen rius i cabanyes, a les muntanyes volen tornar. Som de l'aurora que s'obidora, el camí que han de fer és molt llarg, el camí que han de fer és molt llarg. Cap a la vila ja ve el pagès, la bossa buida i el carruger. Vers un magres i de verdures collides del seu art. Sua i el carro crida i l'home altres i somies mentre el sol es lleva a la nit dels dines a llogar a les velletes que fan cidetes cap a l'església va caminant cap a l'església va caminant i ara ja canto de matina la vila s'ha dormida encara i ara ja canto de matina la vila s'ha Què tal? Bona tarda. Un aplaudiment ben fort per als increixents dels guanyadors de la segona edició de Lo Happy Day de TV3. Ho fan bé aquests jovents, sí o no? Fan bé, eh? Bé, molt joves. Bona tarda, benvinguts. Soc el Llucià Ferrer. Algú de vosaltres pensarà, hòstia, aquest és el de la ràdio, aquell que feia allò del matí la mare que el va parir i el fricandó matiner està ben calvo. Sí, és l'edat, això. Sí, he perdut una mica. Però això és perquè he passat dels 30. Avui, per cert, són els 30ens premis dels ADF i als 30 anys, ja ho sabeu, i ara m'esteu mirant dient, ha perdut aquest noi. Bueno, un moment. A partir dels 30 anys, res és igual. Ells no m'entenen perquè no saben de què va això, eh? Però a partir dels 30 anys ja tot fa baixada, ja ho sabeu, això. Per exemple, amb 30 anys et lleves ja a les 7 del matí i abans ens anàvem a dormir a les 7 del matí. És o no és això? Això passa. Ara, per exemple, vas a la farmàcia i vas a buscar perquè tens una mica de cremor d'estómac, perquè vas anar a una gala dels ADF, alguna cosa se'n va posar malament, i vas a buscar una mica de... Donem alguna cosa per l'estómac. Abans anàvem a la farmàcia a comprar preservatius abans dels 30. És o no és? Sí. De fet, nois i noies, vosaltres, quants de vosaltres té 30 anys? Cap, no? No, no, ja els arribarà, ja els arribarà. Un aplaudiment pels Increscendo, per favor. Després els tornarem a tenir amb nosaltres amb intervencions musicals a la seva alçada. Estic molt content avui d'estar presentant aquí aquesta gala dels ADF, aquesta festa dels ADF, però val a dir que és una gala, hi haurà premis, però és molt català, primer dinareu. Això, la taula i el llit, el primer crit, primer dinareu, i després hi haurà una entrega de premis de pim-pam, no ho farem allò llarg, perquè aquí som d'anar una mica per feina. M'agradaria parlar una mica, veig molta gent, m'agradaria parlar amb alguns dels que heu vingut des de diferents punts de Catalunya. Per exemple, home, aquí els veig que són bastant d'aquí, eh? Home, aquí sí, aquí. D'on vens tu? De Rupit. De Rupit. Home, aquests els conec. És que clar, jo avui jugo a casa. Jo soc de Manlleu, després us ho explicaré. Jo he viscut a Vic, a mi em pregunten, d'on ets, però tu, nano, de Manlleu o de Vic? Un dia diré de Gurb, t'ho juro, eh? Soc del mig, cony, no m'emprenyeu. Però vaja, us recordo una cosa, que és molt important. El hashtag de la gala. Sabeu que avui en dia tot el tema de les xarxes socials, el hashtag és
premis AD... el hashtag, com es diu, l'almohadilla aquesta, i el hashtag premis ADF. Per què? Perquè totes les fotografies que vulgueu fer-vos, els premiats, els que lliuren els premis, en Llucià, els Increixendo, publiqueu amb el hashtag premis ADF. Tu, Rupit, quants anys fa que estàs amb d'ADF? Ep, micro, hola. Si és que si m'has d'acostar aquí malament, eh? A veure. En aquesta taula d'aquí sí? Som alcaldes. Sou alcaldes. O sigui, aquest ja no és ni ADF. No. Perdó. Alcalde, és que ho he vist tan buit. Brillen per la seva absència els alcaldes, també val a dir-ho, eh? Me'n vaig als bons. Aquí sí. Aquí. Vostè és alcalde? No. D'on és? ADF. Quants anys dedicat a això? De més de 20 anys. I quants anys fa que vens a la festa? Sempre, des de sempre. Des de sempre, fa 30 sí. anys. Tenia raó amb el que deia els 30 anys o no? Sí. Sí, clar. Eh? Que tot fa baixada, eh? Bé, no, home, no, ho dic... No, i que vostè està molt bé, eh? Que vostè està molt bé. Per cert, el jurat estarà deliberant mentre estan dinant. Com et dius tu, per cert? Ferran, tu veus clar això? És a dir, això no s'hauria d'haver deliberat abans, això? Perquè mentre estàs dinant... Jo sóc dels que després, Ferran, a mi m'agafa una mica la nyonya, no? No, que treballin. Que treballin el jurat, eh? Ja t'està bé, això, eh? Sí. Doncs ells deliberaran durant també mentre el dinar i després farem la gala de premis. A veure si veig algú més aquí. Alcaldes, aquí? No? A veure, vostè, que té una cara catxondo que no s'aguanta. Com es diu? Francesc Soler. Francesc Soler, d'on vens, Francesc? D'Olèrdola. Quants anys dedicats a l'ADF? Mira, ara ja una mica retirat, però sí? Fins ara... Doncs tota la vida. Tota la vida. Pràcticament des de que vaig perdre el meu alcalde, sí? El senyor Rossend Montaner, sí? Que així es va fer els premis. I que premis, té un premi, i tant. I té un premi, que sempre anem igual. Correcte. Doncs des de llavors ja sempre hem vingut cap aquí. Molt bé. I molt content. Molt bé. Ara dinarem una mica, després sí. Farem l'entrega de premis i també hi ha la part més emotiva, que és el premi honorífic, que és l'últim dels premis, amb els seus accèssits. I, de fet, a mi el que m'agradaria destacar una mica és que avui... Em fa molta il·lusió, perquè suposo que alguns de vosaltres... Hòstia, perdó. Perdó. Si això queda molt malament, això, eh? Ja ho sé, eh? Espera. Sí. Mana'm. No. No, home, ara estava parlant aquí amb uns alcaldes que falten, amb uns ADFs. No, que estic a punt de presentar uns premis. Ramon, no m'ho fotis, això. No, home, no. Ara em fots en un marron, jo tinc una... Ara tinc una sala, no sé quants són aquí, 200, 300 que m'estan mirant, ara em faràs fer el ridícul? Si ja ho sé que el deure és el deure. Hòstia, no fotis, a veure, un moment. Espera't, Ramon, espera't un moment. Creixendo! Macos! Nois, noies! Veniu un moment. Sí, sortiu un moment, sisplau. Ramon, aquesta me la pagues, eh? Vindré perquè el deure és el deure i això s'ha de ser seriós, però aquesta no me la pots fotre, que has de presentar uns premis. Escolta, me'ls podeu... Ara dinaran, però me'ls podeu connectar una mica, els entreteniu una mica, els hi feu unes cançons, sisplau. Ramon, aquesta me la pagues, eh? Me'ls podeu fer, sí, unes cançonetes? Potser no entrava en el pressupost, ja ho arreglarem, m'ho trauré del meu, si voleu. Que tampoc no és pa, eh? Però en fi, és igual. En qualsevol cas, me'ls entreteniu una mica, jo vaig que tinc un petit marrón i torno de seguida, sí? Vale. Doncs va. Ramon, aquesta sí que no, tio. Aquesta sí que no. Vinga, us deixo amb els Increixendo. Feu-m'ho bé, això. Hòstia, tio, per favor. El gos i el gat, el foc amb el gel, el fosc i el clar, la terra amb el cel, el poc i el molt, els núvols i els rius, el zero i l'infinit. Tac-tac-nos, preparats per amar.
qui va. De sa manera. Since you went away, my days so long. And soon I hear with the song, I hear with the song. But I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, start to fall, start to fall, the falling leaves. I see your lips, I see your lips, the summer kisses, the summer kisses, the summer kisses. You, I used to know, I used to know, yeah, since you went away, my days so long. It might seem crazy what I'm about to say. It might seem crazy what I am about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. You can take a break, take a break. Hot air balloon, I could go to space. I could go to space with the air. I don't care, baby, by the way. Happy because I'm happy. Clap along if you feel like the room without a room. Because I'm happy. Clap along. I'm happy, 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 I
Comenceu sense mi. Perdó, eh? Perdó per aquesta entrada, noi. El deure és el deure, a mi m'ho van dir. Vinc una mica de gana, per... deixeu tenir una mica de pa per mi, alguna cosa per picar. No m'ha deixat res, eh? Una mica d'aigua, tampoc. Ah, uita, perfecte. Ui, que bé. Ah, vinga. Perdoneu, eh? El deure és el deure, les coses s'han de fer ben fetes. I a mi... Gràcies, maco. El jurat, que em cau tot ja, eh? Ah, heu dinat bé, no? Ja em feu cara, ja.
A mi em van dir, home, Llucià, tu vols presentar els Premis ADF, oi? I vaig dir, sí, una bona talla, com la teva, punyetero. Em van dir, vols presentar els Premis ADF, no? I vaig dir, home, i tant, per favor. Vaig pensar, per fi, una gala com Déu mana. Una gala com els Oscars, però més nostrada, més de sota bosc, si em permeteu. I vaig dir, a més, és a sucre, el sucre de Vic, i em anava com anell al dit, perquè de moment no havia presentat cap gala jo amb cara i ulls, és a dir, els Gaudí, res, els Goya encara menys. I ni la festa del Club Super 3 em deixen presentar, per mi que els hi faig por. I van dir, home, doncs la dels ADF em va bé, però, què, m'hi veieu o no? Que, no? Per cert, sóc jo que fa una mica de caloreta, vosaltres amb el vi ja m'imagino que esteu més ambientats, eh? Però jo tinc una mica de calor, els d'Increixent no m'ajudeu una mica? M'ajudeu una mica a treure això? Perquè jo, la veritat, amb aquesta entrada triomfal, a més està plovent, però aquí dins estic bastant, atenció al moment, estic bastant mort de calor, la veritat. Què us sembla? Això és un momentàs de Hollywood, això. Bé, ai, l'americana, molt bé, gràcies, guapo. Vinga. No, però saps què passa? Que suposo que alguns de vosaltres encara... Gràcies, un aplaudiment pels Increixendo, eh? Oh, quina gana, tu. Saps què passa? Que hi ha molta gent que em diu, home, tu, Llucià, vas fer aquell programa TV3 durant 2 anys de l'aprenent, que vaig fer d'aprenent de carnisser, de pastisser, de bomber, de gent rural, però em van dir, d'ADF, tu, Llucià, saps què és un ADF? I jo vaig dir, home, un ADF, però... I em van dir, doncs, no corris tant i vés a fer d'ADF. I la veritat, em van posar els pantalons, el traje, els guants, el walkie-talkie, i m'he fotut un fart de plegar i desplegar mangueres. Vaja, que sóc ja com un superheroi. Perquè ara us faré una mica la rosca, si em permeteu, però els d'ADF teniu un punt de superheroi. Això és veritat. Jo crec que sí, perquè fixeu-vos, els superherois vetllen pel planeta. Vosaltres també ho feu. Els superherois van amb aquests... amb aquests uniformes, amb aquests trajes una mica llampants, els ADF també, ja ha quedat clar. I sort que no hem d'anar amb malles, perquè si no més d'un semblaria un llom embotit. Jo mateix, per exemple. I els ADF estan tot el dia vigilant, els superherois també. Per tant, sí, oita, aquell va dient, sí senyor, Llucià, que sí, veus? Doncs us vull dir que sou uns autèntics herois, us vull felicitar per la vostra feina, per aquests 30 anys d'ADF, i avui en aquesta gala us celebrarem com Déu mana. A més, sí, home, sí, un aplaudiment per tots vosaltres, que us ho mereixeu. A més, com us deia, em fa molta il·lusió avui ser aquí, perquè, clar, jo sóc això, Vic em va veure néixer, diguem, i mai més ben dit, perquè la meva mare, pobreta, amb 19 anys, ens va parir bessonada aquí a l'Aliança, em va sortir un de rosa amb ulls blaus i un de tot negre, vull dir que el guapo s'ho va quedar ell. Però vaja, Vic em va veure néixer, tal com us dic. El que passa que també sóc fill de Manlleu i em diuen, tu, però tu d'on ets? De Vic, de Manlleu? Què dius, què dius? No, un dia diré que sóc de Gurb, del mig, i ja està. Però a mi Vic, vaja, és una ciutat que m'han enamorat les vigatanes també, que algunes m'han trencat el cor, val a dir-ho, que algunes m'han trencat el cor, i és que aquí a la ciutat de Vic tenim de tot, el centre històric, tenim, vaja, fires i mercats a punta pala, la universitat, tenim una gastronomia envejable. I a la comarca d'Osona, escolta, una altra cosa no, però benzina. Que, per cert, una pregunta. Aquí fixeu-vos, comarca d'Osona, que si el Nani a Roma, que si l'Àlex Cribiller, que si el Verdolet, el Bassas, l'Antoni no, l'Antoni amb un cotxe poca cosa faríem amb el mossèn Bassas, però, amb tot el respecte, però la Laia Sanz, que també ha vingut a viure a la comarca d'Osona. I jo pensava, aquests de les motos, quan jo vaig pel bosc, vosaltres que sou ADF i que som dels que ens estimem el bosc, us mola o no veure aquests que van amb la moto pel bosc? Fatal, fatal. Bé, jo me'ls miro una mica així de reull de dir, cuidado, cuidado, no ens fotem mal, Però vaja, sempre li dic amb el Nando Jovany, que és molt bon amic, perquè és dels que va a fer motos pel bosc, que per cert, sabeu que el Nando Jovany se'n va al Dakar. Que es preparin els pobres peruanos, Que, en fi, tornarà ben ensenyat al minut 1. Però vaja, amb respecte al bosc, tots hi tenim cabuda al bosc, evidentment. I el que us deia, la ciutat de Vic a mi m'ha vist néixer, m'ha vist créixer. Estic molt content avui de poder celebrar aquests Premis ADF i aquests 30 anys. Ho farem molt ben fet, això.
ja us ho garantitzo, però més que explicar-vos jo i donar-vos la benvinguda de la ciutat de Vic, jo crec que ho hauria de fer la seva alcaldessa, l'Anna R. Un aplaudiment per ella, sisplau. Tot teu. Bon dia a tothom. Benvinguts a Vic. Veig que quasi bé no puc explicar gaires més coses del que ha dit en Llucià, però espero que els que hagueu pogut disfrutar d'un bon passeig per la ciutat de Vic l'hagueu pogut descobrir. Els que sou d'aquí ja sabeu les potencialitats que tenim. I venint cap aquí, pensava en que avui m'agradaria fer-vos la rellevància de dues coses. Una primera és que la ciutat de Vic està celebrant el que és la capitalitat de la cultura catalana. Durant tot l'any estem ensenyant a la nostra pròpia ciutat, a Osona i a Catalunya, les potencialitats de la nostra cultura. I amb això ens demostra la riquesa de la ciutat, però sobretot en patrimoni cultural i artístic. Però jo estava pensant que el que també tenim és molt patrimoni forestal i rural. I gràcies a vosaltres, gràcies als que vetlleu com a superherois que deia en Llucià pel nostre territori, fa que enriqueixi molt més la nostra ciutat i la nostra comarca. Gràcies. L'altre que us volia dir d'aquest patrimoni que tenim ric, també sobretot voldria dir que som molt ric en persones. Tant en persones a Vic, a Osona, com a Catalunya, sobretot perquè pensava la feina que esteu fent, i més avui que estem fent el gran recapte tot Catalunya. I ens demostra la riquesa de les persones que som els catalans, en el sentit que de manera voluntària n'hi ha que vellen per les necessitats socials i vosaltres vetlleu, ens cuideu, preveniu perquè el nostre entorn estigui bé. Vol dir que amb tot això, avui que celebrem aquests 30 anys dels ADFs i els 20 anys de premis, jo només us voldria dir que moltes gràcies. I sobretot, gràcies perquè crec que qui pren a donar gràcies a les coses és que els hi dona molt valor. I crec que avui és un bon reconeixement i donar molt valor a tota la feina que esteu fent. Vol dir que moltes gràcies i continueu així. Molt bé. Moltíssimes gràcies per aquesta benvinguda. Perquè no és conya, però 30 anys donen per moltíssim. Quan mirem enrere els 30 anys, jo ara mira, ja estic guardiolejant, però amb 30 anys fins i tot tenia una mica més de cabell. I estem aquí per celebrar aquests 30 anys de l'aniversari de les ADF, en plena edat adulta, podríem dir, les ADF, que tenim aquesta formació i experiència tan llarga i que és un bon moment avui també per mirar una mica enrere en el temps i veurem també uns vídeos homenatge, un auca, on anem resumint tots aquests 30 anys de la feina ben feta dels que sou avui aquí, però també dels que van començar aquesta feina dels ADF. El bosc. El bosc és un espai que ens dona vida als ciutadans, ens oxigena, ens dona natura, ens dona riquesa i que hem d'intentar vetllar. A mi el bosc és tot el patrimoni que podem tenir i crec que és responsabilitat nostra conservar-lo per nosaltres i per generacions futures. És la família per nosaltres. O sigui, el medi allà on vivim és com la família. Hi hem nascut, hi hem crescut i ens hi hem criat. Les ADFs és la resposta de la societat civil, de la gent que viu al territori, que coneix el territori, que estima el territori, que es veu als anys 80, es veu davant d'un nou repte, que són els incendis forestals, i que reacciona, doncs, volem participar en aquesta lluita, perquè veu que hi ha l'administració que fa coses, però potser falta una espenta més i reconeix o valora que la seva participació pot ser important, doncs, davant d'aquest risc nou que surt als anys 80, que són els incendis forestals. La prevenció d'incendis a la Diputació de Barcelona, a nivell global, va sorgir a partir de la tardor de fa 30 anys. Amb un dia com el d'aquest, que fa un vent de ponent, en què es va cremar l'estiu molta superfície de l'Anoia, llavors ajuntaments, alcaldes, van anar a la Diputació a demanar un recolzament per portar a terme
tot un sistema d'ajudes per recuperar el país. Aquestes ajudes es van planificar a partir dels plans municipals de prevenció d'incendis, que van néixer ara fa 30 anys, justament. Això és com va començar. Després això va anar evolucionant fins al punt que en aquests moments els plans de prevenció ja estan elaborats per la pròpia Diputació, amb l'ajut de les ADFs i dels ajuntaments, per tal de redactar, diríem, un pla que tingui en compte no només el municipi, sinó el seu entorn. D'aquí van venir, després que es van néixer, el que van ser les federacions d'ADFs, perquè, és clar, el foc no entén de territori. No sap on s'acaba Terrassa i comença Sabadell, per entendre'ns. Jo, quan tinc de defensar les ADFs, tinc de defensar dos aspectes de la nostra força, que és única a Espanya o única en el món. Un és el coneixement del territori. Nosaltres coneixem pam a pam aquests camins, les masies, la gent que hi viu. Tot aquest coneixement del territori és la nostra força, que ningú més la podrà tenir. I l'altra força és treballar en el nostre territori, i defensar el nostre territori, que per això és la base de les ADFs. Molt bé, un fort aplaudiment. Persones que estimen el territori i persones que el protegeixen sense demanar res a canvi. Tinc aquí un petit guió que, arribat en aquest moment, m'han dit: home, Llucià, si vols dir alguna cosa, ara comencen els premis, si vols dir si hi ha una mica de nervis, però jo, la veritat, jo crec que les persones que avui esteu aquí en aquesta trobada, en aquesta trentena, en aquests vintens premis, jo diria que, si em permeteu l'expressió, tant us fa guanyar sí o no. És a dir, us veig tan ben parits que si guanya el de Taià, de conya, si guanya el de l'Albergadà, de conya, i si guanya el de més enllà, de conya. És així o no és així? Sí, com que no? Ja m'ha sortit el típic que vol guanyar sí o sí. Vaja, jo que ho deia així amb un punt romàntic, cony. Bé, en qualsevol cas, ara sí que entrarem en matèria, però abans deixeu-me que presenti el jurat, jurat que ha deliberat fins i tot mentre estàvem menjant, Hosti, tu, I, no, i a veure, jo quan menjo de seguida m'entra la son i els veig molt desperts, han deliberat una bona estona. El del jurat conformat per el senyor Josep Anglada d'Orca, representant dels ajuntaments amb ADF de la comarca d'Osona, el senyor Esteve Canyameres Ramoneda, representant del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya, també el senyor Josep Maria Espelta Morral, que és el representant del món científic i de la recerca forestal CREAF, que s'excusa per la seva absència, que avui no ha estat possible venir entre nosaltres, i el senyor Joan Boix, també representant dels professionals del sector forestal Serradora Boix, que sí que hi és. I ja per acabar, el senyor Jordi Molet, representant dels mitjans de comunicació de la comarca d'Osona, director general del 9-9 i també del 9-TV, i Jordi Bellapart, gerent del Servei d'Espais Naturals de la Diputació de Barcelona. I ara sí, hi ha nervis o no hi ha nervis? Ara ja m'heu fet perdre. Bueno, va, posem-hi una mica de nervis, va, que això és com Hollywood de sota bosc, va, que m'agrada aquest concepte a mi. Va, anem pel Premi Rossend Muntaner i Ferrer. Premi a l'obra de prevenció d'incendis forestal tan nova com de manteniment, més ben adaptada al paisatge i al funcionament de sistemes naturals. Les candidatures són ADF Subirats i ADF Piera. El projecte es basa en càmeres de videovigilància forestals que estan col·locades estratègicament en puestos alts. Es connecten a internet fàcilment i es poden visualitzar des de qualsevol dispositiu amb connexió a internet. Les càmeres ens han servit per detectar una columna de fum a Torrelavit, per exemple, i hem sigut nosaltres els que hem alertat aquesta columna. El projecte que presentem per la prevenció, aquest any a la primavera, Bombers EPAF va detectar que hi havia una anomalia a la lona. Després, amb un temporal, es va malmetre més fins que va quedar inoperatiu el dipòsit.
Es va parlar amb diferents administracions i es va intentar buscar una solució molt ràpida per poder rehabilitar-lo. Meitat d'agost estava operatiu, 100%. Té una importància estratègica bastant gran, donat que es troba a pocs quilòmetres de Montserrat i també hi ha moltes urbanitzacions aquí a la vora dins de massa forestal, per tant, fa falta que estigui sempre operatiu. Els candidats són ADF Subirats i ADF Piera. Demano la presència a l'escenari del senyor Jesús Calderé, diputat d'adjunt d'Espais Naturals de la Diputació de Barcelona, perquè en cada premi tenim un exèssit i un guanyador. Per tant, un aplaudiment pel senyor Calderé d'entrada, que ara ens desvetllarà quin és el guanyador del premi Rossend Muntaner i Ferrer. És el And the Winner Is. Davant. Els altres no se sent? Ara. Ara, perdó. Bona tarda a tothom. M'han dit, fes-ho bé, que tots els altres et copiaran. Per tant, mirarem de fer-ho bé. M'espero. Segueix. Sí? Sí, seguim. L'exèssit Rossend Muntaner és per ADF Subirats. ADF Subirats, l'exèssit del premi Rossend Muntaner i Ferrer, que, a veure, on el tenim? On el tenim ubicat? Tenim ubicat per allà. Sembla que el tenim allà al fons, eh? Que pujarà ell. S'ha de vestir. Molt bé, jo que m'ho trec i ell s'ho posa. Molt bé, veus? D'aquelles coses. És l'exèssit del Premi Rossend Muntaner i Ferrer i ara d'aquí no res, evidentment, sabrem quin és el guanyador, que ja us podeu imaginar quin serà. Un aplaudiment per l'exèssit. Us heu de posar una mica aquí endavant per la fotografia. Amb tot l'equip, sí senyor, clar que sí, davant. Fotografia de l'exèssit, ara sí, amb el guardó. I poseu-vos una mica endavant, sense por, que no... Exacte, que no mossega ningú i així hi ha una mica més de llum. L'exèssit que ha fet entrega el senyor Jesús Calderé. Algun dels premiats estaria bé que ens diguessin algunes paraules. No sé qui és qui té més facilitat de paraula. Doncs vinga, davant, aquí. Hola, bona tarda a tothom. Doncs agrair a tots els companys de l'ADF de Subirats que hagin donat suport a aquest projecte i donar, diguéssim, oferir aquest premi amb el Menci, un senyor que ens va deixar aquest estiu i no pot estar aquí perquè ens va deixar. Gloria per tu. Moltíssimes gràcies. Ja podeu baixar i moltíssimes gràcies. I ara demanaria que tornés a pujar l'alcaldessa, la senyora Anna R., que ens dirà qui és el guanyador del premi Rossend Muntaner i Ferrer, que ja es poden anar preparant perquè, si uns tenen l'exèssit, aquí hi havia dos candidats, per descompte sabrem ràpid quin és el guanyador del premi Rossend Muntaner i Ferrer d'enguany. Doncs el premi, el primer premi és per ADF Piera. ADF Piera. Ja podeu pujar tot l'equip també perquè us fareu la fotografia també. Fotografia que passa per la posteritat d'un moment com aquest. Moltes felicitats a l'ADF Piera, guanyador d'aquest any del Premi Rossend Muntaner i Ferrer. Felicitats a tot l'equip. Us podeu posar aquí, sisplau, primer per la fotografia i a continuació escoltarem algunes de les paraules dels guanyadors. Una mica més cap al centre de l'escenari, sisplau. Moltes gràcies. I qui vol dir unes paraules? A veure qui té la facilitat de paraula. Que això sembla fàcil, des de baix, sí o no? Sí. Doncs vinga, va, tot teu. Bé, moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de presentar-nos a aquests premis.
I m'agradaria, en nom meu i de tota l'ADF, homenatjar aquest premi al Toni César, que no pot ser aquí per raons personals, i que ell també se'l mereix igual que tots l'ADF. Moltes gràcies. Moltes gràcies, moltes felicitats. I ja sabeu que la tasca dels ADF és una tasca que no té final, sempre esteu vigilant i atents al territori. S'ha fet tanta feina que avui també per celebrar aquests 30 anys, com us deia al principi, és un bon moment també per girar el cap i veure una mica tota la feina que s'ha fet. Si l'enumeréssim no acabaríem mai, i és que 30 anys donen per molt. Ens trobem en el límit entre el Baja Sud, diria jo, i l'Anoia, la Catalunya Central, però en una zona més aviat seca, ja, on predomina el pi blanc i on els incendis sempre han tingut una història molt recurrent. Aquí, res, al meu darrere, diguéssim, hi ha la petjada de l'incendi del 2015, de l'any passat, anomenat incendi d'Òdena, però aquest incendi va cremar ja zona cremada de l'any 86. La prevenció és essencial i és bàsica. Els focs realment s'apaguen a l'hivern, s'arrangen camins, es netegen franges i tal. S'han de destinar molts recursos a el que són la neteja de boscos, aclarides, i penso que, el que diem, si tenim els boscos nets i cuidats, no podem del tot evitar els incendis, però podem evitar que es propaguin amb tanta rapidesa com si estan bruts. El pla de prevenció, doncs, són uns camins, unes basses, unes coses de serveis que s'han d'anar fent. Pensem que al nostre municipi vam viure els incendis del 94 i encara molta gent, quan se'ns parla d'aquests focs, se'ns posa la pell de gallina, perquè sabem què és tenir un gran incendi. Ens trobem precisament en una zona que està molt ben dotada d'infraestructures dels plans de prevenció d'incendis de la Diputació. Hi ha molts camins, estan molt ben connectats entre ells, les ADFs de la zona, juntament amb els ajuntaments, els han anat mantenint sempre perfectament, i a la vegada s'han anat creant una sèrie de basses que van ser crucials, tant les basses com els camins, per poder-se moure aquí dintre. El Pla d'Informació i Vigilància contra incendis forestals va començar l'any 1996, en què es va fer una prova pilot a l'Alt Penedès amb uns pocs vehicles, uns pocs informadors. Com que la prova va sortir satisfactòria, aleshores va veure que es podien ampliar a la resta de la província, fins que el 2000 es va decidir de completar-ho. Per estadística, és un programa que està ajudant a prevenir incendis forestals a la província de Barcelona. Fas dues funcions. La primera, informes a la població sobre les conductes de risc, enfoques més la informació en llocs on pot haver-hi més afluència de gent o en llocs on ja històricament saps que hi poden haver més conductes de risc. I al mateix temps, quan informes a la persona, també fas com una pedagogia. O sigui, intentes com educar una mica la societat de que prenguin més consciència sobre el tema dels incendis forestals que ens afecta a tots. Destacadíssima aquesta feina i sempre amb la col·laboració i el diàleg constant amb la Diputació de Barcelona. Per cert, ara que veig que van pujant tots els guanyadors i veig que tots traieu el mòbil, recordeu el hashtag de la festa d'avui, que és Premis ADF. Poseu el hashtag i així podreu anar veient també totes les fotografies i contingut a les xarxes socials que genera la festa d'avui. Seguim amb el Premi Jordi Peix Massip. Aquest premi és a les millors activitats de prevenció i organització de l'extinció i sensibilització de la societat. Candidatures a obtenir aquest premi: ADF al Foix, ADF Piera, ADF al Berguedà, ADF al Bruc i ADF Teià. Ens
programa El Poble del Bruc. Estem ara en concret a la zona on hi va haver l'incendi l'any 2015. Després de vindre i mirar el comportament de l'incendi i dies posteriors, vam prendre la determinació de fer un sistema de repoblació amb els nens de l'escola que es diu el sistema del nen d'Odango. Vam fer 12.300 boletes, es van agafar tot amb gallades aquestes boletes i els nens van venir aquí, a la zona cremada, i aquí va ser on ells van dipositar les boletes i ara aquí veieu alguna de les plantes d'aquesta replantació que vam fer. Nosaltres presentem aquest garatge, que era un solar, que hi havia un galliner aquí al fons, que ara ja no hi és, l'habitació on hi havia els porcs, ara hi tenim el despatx, i on hi havia els ànecs, doncs ara és un dispensari de material. Hem tingut que adaptar, arreglar tot el garatge, perquè estava tot fet molt bé, i a través de les donacions, gràcies a les donacions de la gent del poble i de l'Ajuntament, doncs ens han anat donant coses i hem anat fent el que hem pogut bonament. El fet de tenir garatge ens permet doncs, ser més ràpids, agafar el material més ràpidament, vestir-nos i ser més efectius. Aquesta finca doncs, s'hi va realitzar un festival de música electrònica que es diu Paral·lel Festival. La nostra tasca aquí era, sobretot, informar a les persones que hi havia al festival. Hem de pensar que n'hi havia més de 1.000 persones. Els explicàvem què era l'ADF i una mica tot el que seria la normativa de prevenció d'incendis forestals a Catalunya. I a part d'informar i sensibilitzar, si ja teníem establert doncs, el nostre protocol, de si detectàvem alguna columna de fum o algú del festival la detectava, doncs de ser un mitjà de lluita contra incendis forestals a la mateixa finca. Volíem ensenyar-vos el tarannà de la nostra ADF, que és cada diumenge, estiu, hivern, trobar-nos en aquest punt, després d'aquí, carregat amb les eines pertinents, pugem cap a dalt al bosc a fer la tasca que tenim, que és prevenció d'incendi. Estassar el sotabosc, tala d'arbres, refer els camins i, sobretot, el més important que té l'ADF de tallar és l'aigua. L'aigua no en perdem mai ni una gota. Totes les fonts que tenim tenen doble utilitat. Aquesta font té la utilitat de que l'aigua baixa aquí baix. I aquí baix tenim una cisterna d'11.000 litres. A part d'això, a dalt de tot, aquí, pujant pel camí, anant cap a Vallromanes, tenim una bassa de 43.000 litres, en el qual poden carregar doncs, els helicòpters o els bombers, el que els hi faci falta. El projecte que anirem a veure, anirem a visitar el punt d'abocament aquí de la Venta, que és un dels 32 punts d'abocament registrats per part de l'ADF de Piera, en els que es realitzen abocaments incontrolats. Aquest projecte consisteix en realitzar un inventari de tots els punts d'abocament detectats a tot el municipi de Piera, uns punts que poden implicar un risc d'inici d'incendi forestal i de contaminació d'aqüífers, entre altres coses. No? De fet, aquí, al municipi, en 32 punts d'abocament detectats, l'últim any hi ha hagut 3 incendis en 3 d'aquests punts.
Per exemple, aquí tenim un abocament de runes, molt freqüent aquí a aquesta zona, donat que hi ha urbanitzacions properes, i en lloc de portar-ho a un abocador controlat o un centre de gestió de residus, doncs ho tiren aquí pel dret i ja està. Molt bé. No voldria condicionar el jurat, i a més la decisió està presa, de l'accés i del guanyador, però déu-n'hi-do la paciència dels de l'Alt Berguedà, amb els del Festival Electrònic, perquè anar-los a dir que si detectaven alguna columna de fum que avisessin aquesta gent que devien estar allà, què passa, nen, tota la nit, jo diria que el fum el devien generar ells d'un altre tipus, però vaja. En qualsevol cas, anem a veure quin és l'accés i aquest premi Jordi Peix Massip. Abans, però, demano la presència del senyor Valentí Junyent, diputat delegat d'Espais Naturals i de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona, que lliurarà l'accés. Un aplaudiment per ell. I a veure qui s'endú l'accés. The winner is Tallà. ADF Tallà. Sí, ADF Tallà, correcte. És que com que es diu que ho hem de fer una mica americana. No, ADF Tallà. A veure si el tenim per allà. El tenim per allà, molt bé. Que consti que no vull escombrar cap a l'Alt Berguedà, que jo sóc d'Osona, però molta paciència els de que havien d'aconsellar. Però, en qualsevol cas, totes les tasques que avui es veuen reconegudes aquí tenen i es mereixerien el premi. En aquest cas, la gent de Tallà. Un aplaudiment per ells, sisplau. La fotografia, una mica endavant. Correcte. Fotografia per la posteritat. I algun dels dos, de Tallà, que ens digui algunes paraules. No. Qui? No? No teniu facilitat de paraula? No? Doncs és igual. Un aplaudiment per ells igualment. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots de part d'ella. Això del micròfon a vegades imposa, ho entenc. Gràcies, Valentí. I ara sí que anem pel guanyador d'aquest premi i demanaria la presència del senyor Dionís Guiteres, vicepresident primer, president delegat de l'Àrea de Territori i Sostenibilitat de la Diputació de Barcelona, que ell farà el lliurament del Premi Jordi Peix. And the winner is... Endavant. Bé, doncs, el guanyador del primer Premi Jordi Peix és l'ADF El Bruc. ADF El Bruc. Moltes felicitats per aquest premi, també molt merescut. Moltes candidatures i molta bona feina que s'ha realitzat aquest any. Important remarcar que no totes les ADF són iguals, són molt diferents, i que totes segurament es mereixerien un accés o un premi. Un aplaudiment per ADF El Bruc. Guanyadors del premi d'enguany, Jordi Peix Massip. Endavant, endavant, a la fotografia i mireu-vos fotos. Endavant, una mica més endavant, sisplau. Que tothom sempre té tendència a posar-se endarrere, com si a davant es mossegués i no passa res. Fotografia. I si algun dels guanyadors ens diu quatre paraules, algú, quatre paraules d'agraïment, sí? Vinga, va, sense por. Bona tarda. Primerament, donar les gràcies a tothom per una cosa que és la feina de fa molt temps que estem treballant. Com a perjudicat de l'incendi de l'any 2015, agraeixo a tots els ADFs que van col·laborar amb la tasca d'extinció de l'incendi, del qual al municipi del Bruc vam estar afectats en 700 hectàrees. Amb molts els hi he pogut dir, amb d'altres no, perquè no hi ha hagut possibilitat. Nosaltres hem fet aquest projecte ja anant una miqueta més endavant dels incendis forestals. Els incendis hi són. Nosaltres hem rebut un llegat anterior, en el nostre cas, va ser un incendi que vam sofrir o que vam patir l'any 86. Aquest va estar gestionat de la manera que s'ha pogut, però vull dir-vos que quan tenim un incendi tenim una possibilitat de futur, que és una possibilitat de canviar el nostre sistema de treballar, la sensibilitat que puguin tindre els nostres fills de cara a aquest futur,
crear un bosc i una infraestructura que sigui més rentable, i com a propietari forestal us dono gràcies a tothom per aquest premi, i també m'agradaria doncs la col·laboració de tothom amb aquest tipus de sensibilització. Gràcies i bona tarda a tots. Moltes felicitats, gràcies. Moltes felicitats a l'ADF al Bruc i gràcies al senyor Guiteres. I com us deia, no totes les ADF són iguals. Evidentment, d'una ADF que tingui doncs, al voltant un territori més forestal que no una ADF que tingui doncs, un nucli més urbà. Però el que sí uneix i fa iguals a totes les ADF és la col·laboració entre les persones unides pel gran amor al seu territori. La distribució que tenim dintre de les urbanitzacions que tenim al Baix Llobregat condiciona molt, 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 molt la feina a les ADF. Nosaltres treballem pel bosc, però per treballar pel bosc hem de treballar en aquestes àrees poblades que estan dintre del bosc. Què va passar? Que van començar a haver-hi incendis cada cop més intensos, més ràpids, i que a l'arribar a aquestes urbanitzacions creaven focus secundaris. Des d'aquí vam començar a pensar com ho podem fer. Llavors, una mica la idea dels PPUs és donar eines per poder aplicar aquestes mesures. Concretament, en tema d'urbanitzacions, tenim els plans de prevenció de les urbanitzacions, que serien molt importants perquè són les zones que queden més a prop de la zona forestal, i aleshores els dos objectius bàsics seria prevenir si hi ha un incendi forestal, que el foc arribi als habitatges, i també al revés, que si hi ha un incendi urbà pugui arribar a la zona forestal. Com podeu veure, aquí tenim els habitatges i la zona forestal queda molt a la vora, no? I aquí es veurien els 25 metres de zona amb el sotabosc molt aclarit i amb menys massa arbòria, i allà dalt doncs, ja es veuria el sotabosc d'un bosc com el que hi ha aquí, que és molt dens. Estem en una zona privilegiada, que és el nord d'Osona, que hi ha una bona pluviometria, però també té la desavantatge que si ens comença un incendi, tirarà molt, perquè, com veieu, és una massa forestal contínua. Primer hi havia socarrades, focs petits, que la gent del territori els apagava, i el bosc es va deixar de fer gestió. Conseqüència, que va aparèixer els primers grans incendis. L'any 98 hi va haver gran incendi a la Catalunya central. Existia a les ADFs en aquell moment, però el tema de la gestió forestal, els propietaris estaven totalment individualitzats un per un, i llavors es va decidir copiar una mica el model de les ADFs passat a la gestió forestal per no haver de tenir un interlocutor un a un. A poc, les associacions de propietaris forestals s'han demostrat que eren totalment necessàries. Mitjançant l'associació el que estem fent és a les bandes soleies és tallar, per treure massa forestal del bosc. El que estem traient d'això l'estem fent servir per biomassa, s'està venent com a biomassa. Les ADFs comencen amb la gent de pagesia, la gent del Solsonès, del Bages, gent que estava arrelada amb el seu territori, que el bosc en aquests moments encara era un element important per la seva cultura econòmica de país. El 86 sortíem sense cap tipus d'experiència, sense cap tipus d'infraestructura en el territori, sense mitjans, sense res, i ara les ADFs han fet uns passos endavant en quant a preparació interna, en quant a mitjans, en quant a coordinació amb els bombers. Hem afegit també una part important, que és la participació de gent jove, més urbana, entre cometes, però que també té aquesta sensibilització o aquesta sensibilitat davant d'aquest risc o davant d'aquesta situació que vivim doncs, cada any a Catalunya. El testimoni i relleu que agafem ara les noves generacions aquí en el món de les ADF, doncs, crec que és molt important perquè heredem també l'experiència dels que ja han estat abans, i després també nosaltres també tenim alguna cosa important per aportar. També molts de nosaltres hem fet formació
reglada. Tenim estudis en la matèria, com ja sigui un cicle formatiu o una carrera universitària, i això també complementa molt el que és el món de l'ADF. La tasca que en aquests moments estan fent les ADFs, d'una manera de voluntariat, sense cobrar, és indispensable per mantenir la situació de la natura que necessitem, però seria totalment impensable que haguéssim de pensar que ho podem pagar, perquè no hi hauria pressupostos suficients per poder pagar aquesta tasca que està fent les ADFs. Molt bé, em quedo amb aquesta última frase, que en el moment en què estem, que tampoc no és un moment, estem en recuperació, molts diuen, però que no hi hauria diners per poder pagar la feina que esteu fent tots vosaltres i, sobretot, tot basat en aquesta paraula que és la col·laboració, que és la peça clau. I ara, nois i noies, arriba un moment, com deia el Johan, de Galina de Piel, perquè ha arribat el moment del Premi Honorífic Joaquim Maria de Castellarnau. Però aquest premi ho farem una mica diferent. És a dir, jo no diré qui són els candidats, evidentment, sinó que ja hi ha un guanyador, i el desvetllarem amb un vídeo on de mica en mica s'anirà desglosant i aniran donant pistes de qui és el guanyador d'aquest Premi Honorífic Joaquim Maria de Castellarnau. Veiem el vídeo. Persona que és un exemple a seguir, que viu amb molta intensitat tal el que és la seva ADF, que és president de la seva ADF, fent-la molt autònoma i molt independent, pots comptar-hi amb tot i per tot i amb molt bon criteri. A més, està sempre disposada a tot i quan el truca sempre està disposat a fotre't un cop de mà amb el que convingui, en el moment que sigui i a l'hora que sigui. Pocs com ell, amb aquesta passió i estar per als altres. Com diem, el pagès va a missa, no és una persona, un rat de soc arrel, sempre al mal temps intenta posar-hi bona cara i sempre t'alegra amb algun acudit dels seus que et fa posar alegre i content. Aquest premi se'l mereix per el seu reconeixement a la tasca que ha portat durant tants anys, ja que està lluitant per el que creu i per el que ha cregut tota la seva vida. Inclús tan entregat que pot arribar a posar per davant l'ADF a la pròpia família. El guanyador, Antoni Comas, del Premi Honorífic Joaquim Maria de Castellarnau. L'acompanyen el senyor Dionís Guiteres i l'alcaldessa de Vic, la senyora Anna R. Ja poden pujar cap a l'escenari. Jo, Antoni, em quedo amb una cosa, que han dit que sempre tens algun acudit per fotre conya en algun moment. Després espero que n'hi hagi un. Ara, però, fem-ho bé primer. El Premi Honorífic que li fan entrega el senyor Dionís Guiteres i l'alcaldessa de Vic, Anna R. Fotografia, un pas endavant, sisplau, un pas endavant mirant els fotògrafs. Antoni Comas, Premi Honorífic Joaquim Maria de Castellarnau d'aquest any, dels 20ens premis de les ADF. I ara sí, un petit parlament sí que ens farà, senyor Comas. Un petit parlament sí que ens farà, no?, d'agraïment. Un premi honorífic no rep cada dia. No? No. Doncs vinga, endavant, sense vergonya. Bueno, com podeu veure, he quedat bastant parat perquè no m'ho pensava pas. Però, de tota manera, gràcies a totes les persones que han confiat en mi. Només us diré una cosa molt important, que és que per ser d'una ADF s'ha de creure molt en el país,
jo crec molt en tothom, però majorment per les persones que m'han ajudat al Coll de Cabra. És algú cabrerès que ho tinc a dintre i que hi he treballat sempre amb tots els meus companys que m'han ajudat i sobretot gràcies a tots ells. Gràcies. Moltes felicitats, Antoni Comas, Premi Honorífic. L'acudit després me l'expliques, abans de marxar. Segur que tens un bon repertori. Moltíssimes gràcies, es pot esperar. I ara escoltarem... Antoni, vine cap aquí, no marxis, no encara. Escoltarem el discurs de l'il·lustríssim senyor Dionís Guiteras. Toca a tu. Bé, molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies per ser aquí un any més, compartint tots junts una de les tasques més importants que de forma voluntària es fan al país. Se'n fan moltes. Avui és el dia del recapte i, per tant, és un país solidari que treballa molt. El primer que hauria de fer, i ja m'ho he saltat, ho veureu, disculpar, és disculpar la presidenta de la Diputació, la Mercè Conesa, que no ha pogut venir, però que ja m'ha fet arribar doncs, que us saludi de part d'ella i agraïu-se també de part d'ella que hàgiu vingut avui aquí. Alcaldessa, directora general de Forès, companys diputats, alcaldes, alcaldesses i amics, gent de les ADFs. Mireu, avui fa, bueno, celebrem els 30 anys d'una tasca que fa la Diputació amb tots vosaltres, la Diputació hi aporta aquells recursos que té a l'abast, que són recursos tècnics, per tant, moltes felicitats i molt agraït per la vostra tasca a la gent de la Diputació, la gent que està a l'Oficina de Prevenció d'Incendis, per la tasca que feu i per haver organitzat avui aquesta trobada tan important. La Diputació de Barcelona és un ens supramunicipal. Què vol dir això? Vol dir que estem al servei dels municipis, dels consells comarcals i de tots aquells consorcis i ens supramunicipals que articulen d'una manera política en el sentit d'estar al contacte, són els representants dels ciutadans, la demarcació de Barcelona. Aquí, la Diputació de Barcelona el que fa és posar aquells recursos a qui es deu i ens devem al territori. El territori el formen institucions i el forma la societat civil. Les ADFs sou part de la societat civil a les quals hem d'atendre. I per què els hem d'atendre a un col·lectiu que no és el sector públic, que serien els nostres clients, per dir-ho d'una manera entenedora? Doncs perquè a través de la propietat privada, que sou vosaltres, els propietaris forestals, el que feu és vetllar per un espai de gaudi públic. I aquesta contradicció és la realitat del nostre país. Vosaltres, propietaris, vosaltres, voluntaris, gestioneu amb recursos privats, com no pot ser d'una altra manera, però també amb recursos públics, com no pot ser d'una altra manera, una part importantíssima del territori. Un territori que, dit així a lo gros, representa el 66% del país. Un 66% del país que, lamentablement, no pot viure per si sol. Us imagineu? Mireu el mapa. Feu-li una taca ben gran, que sigui el 66%, és molt fort que aquest espai no pugui ser viable econòmicament. És a dir, que la gent que viu en aquest territori no pugui tenir les oportunitats que tenen altres territoris. Això s'ha d'acabar. S'ha lluitat molt aquests 30 anys. Durant aquests darrers 20 anys hem intentat trobar-nos un cop a l'any per compartir aquesta estona, però cada dia, la Diputació de Barcelona amb tots vosaltres està treballant colze a colze per preservar una cosa que és tan important, no? Que és aquest espai que ens dona a tota la ciutadania moltes coses. Ens dona esbarjo, ens dona salut, ens dona cultura, ens dona espais on practicar esport. Però tot això no podrem seguir fent-ho si no aconseguim una cosa, que és un repte molt important, que és que el món de l'àrea urbana de Catalunya, l'àrea metropolitana de Barcelona en el nostre cas, i el món rural
deixin de donar-se l'esquena, que es mirin els ulls, que sàpiguen que un sense l'altre no té cap possibilitat de futur. Penseu que en èpoques de la Segona República el Parlament de Catalunya es debatia constantment sobre el món rural. I per què? Ara, el Parlament de Catalunya, un cop cada 4 anys, si estem de llet, el que fem és un debat agrari sobre quina és la situació del món rural. Un cop cada 4 anys anant bé. Doncs molt fàcil, perquè a Barcelona, als anys 30, als anys 50, hi havia vaques, hi havia gallines, tothom estava familiaritzat amb els animals, amb el món rural. Ara vas a Barcelona i no la veus ni de casualitat. I quan ve la gent de Barcelona a la Catalunya interior, aquí, crea unes distorsions que hem de fer per totes evitables i esborrar-les. I això no és culpa de la gent de Barcelona només, eh? També és culpa nostra. Per tant, una de les coses que hem de fer entre tots és assumir que els recursos públics són pel territori, també. Que aquest territori té propietat privada, també de pública, i que qui en vol gaudir el que ha de fer és respectar. Això, que pot semblar molt, no sé, molt eteri, es reflexa cada dia a l'època dels bolets, a l'hivern, a la primavera, a la tardor, a l'estiu. Per tant, el que us demanaria a tots vosaltres és que féssim també aquest esforç, que també és responsabilitat nostra, d'acostar-nos a aquesta part del país que és tan important per nosaltres, que és l'àrea metropolitana. Els que hi viviu, perquè sou de l'àrea metropolitana, també sabeu quines són les dificultats que teniu a l'hora d'interactuar amb la resta dels vostres conciutadans. Hem de fer i hem de donar a entendre que el bosc és patrimoni de tots i que entre tots l'hem d'ajudar. I quina cosa podem fer des de la Diputació de Barcelona? Doncs demostrar amb fets, portem 30 anys fent-ho, però també adaptar-nos a les noves realitats del segle XXI, que apostem fermament per això. Des de la Diputació de Barcelona, ara hi haurà també canvis per demostrar i reforçar aquest compromís amb tots vosaltres. Amb aquest compromís amb tots vosaltres i amb el territori. I quin és el nostre objectiu? Doncs aconseguir que aquest 66% del territori sigui capaç de donar oportunitats a la gent que hi viu i a la gent que el visita. Mireu, destinem recursos a la prevenció d'incendis i a la gestió forestal, però per més milions que hi posem, mai ens en sortirem, mai en tindrem prou, perquè el bosc no para de créixer. Per tant, ens cal consciència ciutadana per assumir aquesta realitat. El bosc no para de créixer. Això també afecta a l'estrès hídric, per exemple, que tenen les nostres conques fluvials. Les fonts, els rius, van molt més justos d'aigua perquè hi ha massa competència d'aquest bosc que creix desordenadament. Un dels nostres objectius també és la de crear economia en aquest territori que s'ha de gestionar. Això, si tot va bé, ho podrem fer a través d'aquest pla estratègic de competitivitat territorial que hem presentat, que esperem que s'aprovi i que es pugui tirar endavant. Amb un objectiu clar, aquests boscos que ara no estan gestionats o que gestionen molt poc perquè no hi ha capacitat econòmica per poder-ho fer, aquest bosc que ara està brut, que és un perill i que no aporta riquesa ni al propietari ni al territori que l'envolta, hem d'aconseguir que a través de la gestió forestal aquest espai sigui un nou espai d'oportunitats. Abans parlàvem que un bosc cremat no gestionat no és res més que un camp de palillos. Fusta sense cap tipus de qualitat, un gran polvorí. Si som capaços d'articular-lo i de generar oportunitats, primer netejant i aclarint, fomentant la biomassa, però després també reconvertir aquells espais que sigui possible amb noves plantacions d'arbres que puguin tenir una riquesa, un valor afegit molt més gran. Si aquests espais els aprofitem per fer pastures, per poder crear economia des del pastor, aquell comercialitzador, per exemple, d'aquella carn de xai o d'aquella carn de vedella que estigui pasturant allà, que ens està fent aquesta funció, el que aconseguirem és que aquest 66% del territori acabi sent un espai viable per si mateix, que ompli d'orgull
a la gent que hi viu i als seus propietaris, i que el que acabi fent és que, en comptes de tenir un país amb una part important, sense oportunitats, li puguem donar. Això és el que pretenem fer nosaltres, sols no ho farem, perquè no tenim capacitats de fer-ho, ho farem amb les altres administracions, amb la Generalitat de Catalunya, amb les altres diputacions, amb els ajuntaments, amb els diferents departaments de la Generalitat. Hem de treballar transversalment, hi ha pocs recursos i s'han d'aprofitar al màxim, les institucions també tenen deures i s'han de mirar la cara i han de col·laborar, però sobretot ho farem vosaltres, amb la gent del territori que s'estima la seva terra, que s'estima el seu tros i que s'estima el seu país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, i aprofitant la presència del vicepresident i de l'alcaldessa, ara demanaria la presència de tots els premiats i també de les persones que han lliurat el premi aquí a l'escenari, que farem la foto de família. I després farem una bufada, clar, és el 30è aniversari, farem una bufada d'espelmes una mica teatralitzada. Després us ho explico. Ara, però, els guanyadors i també... No surto jo del pastís, no. Perdria molt després la festa, creu-me. No fotem. En qualsevol cas, els premiats, us recordo, i també els que han lliurat el premi, que pugin, que farem la fotografia de família, guanyadors i els que han lliurat el premi. Ara, evidentment, serà el moment que heu de tirar la fotografia i heu de recordar el hashtag PremisADF per penjar la fotografia a les xarxes socials. El de Piera, qui més falta? Vinga, els de Tallà, amunt. Un pas endavant, potser, pels fotògrafs els anirà molt millor endavant. La fotografia dels... Aquí mateix. Amb el premi, la fotografia dels guanyadors. I, mentrestant, ja us puc demanar, per favor, que es prepari un membre, un representant de cada ADF per pujar a fer la fotografia final, que farem aquesta bufada una mica teatralitzada de les espelmes, però no hi ha espelmes, evidentment, seria incongruent, i que farà la fotografia de fi de festa dels 30 anys de prevenció d'incendis forestals i també d'aquests 20 premis de prevenció d'incendis forestals. Fotografia dels guanyadors. Ho tenim? I ara sí que demanaria la presència d'un representant, sisplau, de cada ADF que pugi a l'escenari també, que ens farà la fotografia amb els guanyadors i també per celebrar aquests 30 anys de prevenció d'incendis forestals. Un membre de cada ADF, sisplau, que vingui cap aquí a l'escenari. Ja tenim la fotografia dels guanyadors d'avui. I un membre de cada ADF que pugi cap aquí dalt. Especifica si és de cada municipi. No, un membre, un representant de cada municipi on hi hagi ADF, correcte. Que pugin tots. Que pugin tots, sí. Veniu. Anna i Dionís, us hauríeu de posar aquí davant. Anna, us hauríeu de posar aquí. I que vagin pujant un membre de cada ADF, de cada municipi, que farem la fotografia dels 30 anys. I ara us explicaré com ho farem amb la bufada, que serà una bufada una mica friqui, com jo. Hòstia, molt bé. Aneu-vos posant com pugueu. Al final em fotran fora a mi. Espera't. No, espera't. Deixa'm acabar. Val. Molt bé. A veure, serà una fotografia molt... Jo no sé com fotre, mira, perquè aquest pas... Per no tapar ningú. Recordeu el hashtag. Sé que sóc pesat, però cony, amb el tema de les xarxes socials, ara tots estem igual. Hashtag PremisADF per fer la fotografia fi de família. Un moment, un segon. Tots mirant
El fotògraf que el tenim enfilat. Aquest està jugant al físic per vosaltres, també. Correcte. Tenim la fotografia. Per no dir Lluís. Molt bé, un segon. Un segon, no, que no marxi ningú. I ara, a veure, amb una gala dels ADF van dir, home, posem unes espelmes i m'ho fa unes espelmes. El foc, com que no lliga gaire amb nosaltres, oi? Doncs farem una cosa més casolana com l'escudella, com sóc jo, que és, tenim, farem una bufada teatralitzada. Jo faré 3, 2, 1 i tots si heu begut molt vi quedarem arreglats els d'aquí davant, però en el meu cas no serà el cas. 3, 2, 1 i bufada teatral. I hi ha el fi de festa, que és una sorpresa, d'acord? 3, 2, 1. Moltes felicitats pels 30 anys. Perdó. Moltes felicitats pels 30 anys i per aquests 20 premis ADF. Moltes felicitats a tots i espero, desitjo veure-us l'any que ve. Enhorabona a tots. Bueno. Sí. We gon' celebrate.